L'associació M'Agrada treballa per reclamar més espais públics per poder gaudir del món artístic i de l'esport. És per això que el cap de setmana van oferir diferents activitats per emprendre aquest projecte on es barrejava l'esport i els concerts. La cultura, l'art i la festa no estan renyides amb l'esport i la vida sana. Al contrari, són dues bones maneres de cultivar-nos i de fer-nos millor persones. És el que l'artista Fina ha volgut emprendre amb aquest projecte Viciars. El que hem volgut ajuntar ha sigut el concepte del bici a la bici i del bici a l'art, per reclamar una miqueta l'espai que ens fa falta encara a Girona per l'ús de la bicicleta i perquè hi hagi un art o una cultura popular amb suficients espais, en suficients locals i amb suficient gent que li agradi, que se n'assabenti una mica de les notícies. La primera part del Viciar consistia en un passeig en bicicleta que anava des de Salt fins a la plaça del Pou Rodó. Els organitzadors també destaquen que aquest esdeveniment ha volgut commemorar la 20a mort de Franco i Primo de Rivera, però sobretot de la mort de Dorothy, lluitador fervent de la llibertat. M'ha tocat a mi, jo soc en Fina, i ara començarem un concert que li hem volgut donar també un aire una mica més reivindicatiu de lo normal, a part de la bicicleta i de l'art, aprofitant que és el 20è, que ja sabem que va morir en Franco i el Primo de Rivera, però també va morir en Durruti. I, bueno, doncs, en Durruti era un lluitador dels més grans per la llibertat i, doncs, avui també li farem un petit homenatge. La trobada va acabar amb un sopar i un concert reivindicant la llibertat i la cultura.